heu fet tots els deures, tots els que us hem demanat que havíeu de fer per fer el correcte. I avui tots aquells somnis em consta que són incerteses. I us vull dir que no. Us vull dir que no. Que tenim quelcom que és poderosíssim. Que la dreta no és conscient del poder del vot, del poder de la democràcia i del poder dels somnis i de la il·lusió. I que malgrat les incerteses i els dubtes que tingueu, l'utopia és només una veritat prematura. I ho aconseguirem. Ho mereixeu i ho aconseguirem. Així que gràcies. No deixarem que aquesta dreta aprofiti aquesta crisi pel que sempre ha tingut al cap, que és el desmantellament de l'estat del benestar. Quan arriben al poder, el primer que fan és retallar durament a l'escola pública i retallar durament a la sanitat pública. Això té una resposta, es diu negoci. Quedar-se al sofà de casa i no anar a votar no crea un sol lloc de treball. No anar a votar implica que un dia puguis estar pagant la factura de les teves cures per un càncer que és quelcom que et pot passar la vida. No anar a votar significa que el que fins ara has pensat que era assequible per tu, que era formar-te tant com et permetés el somni que tens pel davant, pot deixar de ser una realitat perquè t'ho facin pagar. No anar a votar significa que els avenços que hem fet les dones en matèria d'igualtat, el permís de maternitat més ampli que hem tingut mai, la primera vegada històrica a Espanya que tenim un permís de paternitat, la primera vegada que una llei us diu als homes que també sou els pares de les nostres criatures, i sobretot l'avanç que hem fet en drets dels homosexuals, de persones que han estat històricament discriminades en aquest país, qui ha fet Espanya pionera, tot això només es defensa anant a votar. I només hi ha dues opcions. Votar els que tenen recorreguda la llei d'igualtat, els que tenen recorreguda la llei de l'avortament, els que tenen recorreguda els matrimonis homosexuals, els que volen tornar al treball precari, els que volen tornar que s'enriqueixin uns quants amb el model econòmic i ens empobreixin a la resta, o votar els que hem defensat sempre a Catalunya, els avenços d'aquest país, els drets d'homes i dones, els drets d'homosexuals, la nostra sanitat pública, la nostra educació pública, i amb orgull, aquests som els partits dels socialistes de Catalunya i els socialistes de tota Espanya.